Els tribunals de València, enmig d'una gran expectació, ha declarat Ricardo Costa, el secretari general del PP valencià. Assegura que l'afer dels vestits és d'abans que ell fos dirigent del partit. Avui hi ha un altre judici que és notícia, en aquest cas al Tribunal Superior de Justícia de València. Declaraven davant del jutge que porta el cas Gürtel dos pesos pesants del Partit Popular. Són el secretari general del PP valencià, Ricardo Costa, i l'ex-vicepresident de la Generalitat Valenciana, Víctor Campos. Campos no ha volgut dir res a la sortida, però Costa sí que ha parlat. Anem cap allà. En part, Marco, Costa ha reconegut haver rebut regals, però amb una matització. Exactament. Ricardo Costa ha dit que sí, que ha rebut regals, però que haurien sigut anteriors a les seues responsabilitats com a secretari general del PP valencià i com a portaveu del grup parlamentari dels populars en l'hemicicle autonòmic. És a dir, la mà dreta del president de la Generalitat Valenciana admet que l'empresa Orange Market podria haver-li pagat factures de vestuari, però el que diu és que haurien sigut anteriors a la seva responsabilitat, als seus càrrecs tant institucionals com polítics, i que per tant no existís delicte i aquest possible delicte de suborn que se li imputa. Ha afegit que sempre ha actuat d'acord amb llei i que s'ha mostrat molt tranquil. Yo le he explicado que yo soy secretario general del Partido Popular, como es público y notorio, desde junio del 2007 y portavoz de las Cortes Valencianas desde abril del 2008, fechas posteriores todas ellas a los presuntos trajes que se imputan. Estoy plenamente convencido de que he actuado en todo momento de acuerdo a la legalidad y mi comportamiento ha sido absolutamente correcto y que por lo tanto las imputaciones que se me achacan no tienen ningún fundamento. Demà estarem atents a la declaració del president de la Generalitat Valenciana com a imputat davant del jutge. La seva defensa ha tingut avui l'oportunitat de veure per on, en quina direcció pren l'interrogatori del jutge i de la Fiscalia. Gràcies, Empar. Doncs mentre Ricardo Costa i Víctor Campos declaraven davant del jutge, Francisco Camps mantenia la seva agenda com a president de la Generalitat Valenciana. Camps ha visitat aquest migdia les obres del nou hospital La Fe de València. Poques hores abans de comparèixer demà davant del jutge, com dèiem com a imputat en el cas Gürtel, el president valencià no ha fet referència a aquest afer. A Camps l'acompanyava Florentino Pérez, president d'ACS, una de les constructores que treballen en aquest projecte.